Molt bé, doncs anem a donar pas al següent debat, en aquest cas entre la Universitat de les Illes Balears i la Universitat de València. Si voleu venir els capitans, anem a fer els sortejos. En contra, la Universitat de les Illes Balears. A favor, la Universitat de València. Molt bé, doncs començarà la Universitat de València i en segon lloc la Universitat de les Illes Balears. Molt bé, doncs aprofito per recordar-vos el tema del silenci un cop comenci el debat, tant entre vosaltres com el fet de no comunicar-vos amb el públic, no utilitzar aparells a banda dels que us hem disposat. I avui aprofitar per recordar-vos que podeu ja votar per el tema de la Lliga de Debat de l'any que ve. Quan acabi el debat, doncs, que pugueu fer-ho. Molta sort a tots. Hi havia una vegada una ràdio màgica que acompanyava una bruixa molt vanitosa. La ràdio màgica sintonitzava amb molts programes del món, però a la bruixa només li agradaven uns pocs, de manera que la tenia molt de temps apagada. La ràdio, com això no li agradava, va començar a inventar-se xicotetes històries que sí eren del gust de la bruixa. Un dia es va inventar que s'estava buscant la dona més bonica del món. La bruixa estava molt contenta, estava segura que era ella. Cada dia la ràdio màgica anava inventant-se un poquet més, fins que finalment va dir que la bruixa era la dona més bonica del món. La bruixa va eixir de casa esperant reporters, fotògrafs, que estigueren allà esperant-la, però quina sorpresa es va endur quan allà no hi havia ningú. Se'n va entrar a casa, trista, sense entendre res. La ràdio màgica no sabia què fer, estava tremolant. La ràdio, per mantindre l'atenció de la bruixa, havia fet qualsevol cosa. Bon dia, sóc Teresa Llorca, estudiant de Filologia Clàssica, i amb els meus companys Gerard, David, Jorge i Cristian som l'equip de la Universitat de València. Sí, sí cal que el poder públic controli els mitjans de comunicació. La ràdio màgica no és només un conte. La tenim tots al cotxe quan l'agafem per anar a treballar. És el periòdic que llegim quan llegim un cafè, quan fem un cafè. És la televisió. Però, com el conte, a aquests periòdics, a la televisió, la informació es deforma, s'altera. Es dona en el moment idoni, just com fa la ràdio. Per què? Per tal de ser el periòdic més llegit, el canal televisiu amb més audiència. Davant d'aquesta realitat, nosaltres ho tenim clar. La informació és un bé fonamental, un bé d'interès públic. No ens podem permetre deixar-lo en mans dels interessos privats.
La informació ha d'estar per davant dels rèdits econòmics, dels bonus dels executius. No volem una informació deformada, desdibuixada. Volem que se'ns mostren totes les cares de les notícies, sense pressions de les grans empreses. Ara bé, tampoc volem que cap partit polític es faça amb el control dels mitjans. Segons Josep Maria Carbonell, degà de la Facultat de Ciències de Comunicació Blanquerna de la Universitat Ramon Llull, les xarxes de comunicacions multimèdia són un poderós mecanisme amb el qual es pot transformar i incidir en el control de les estructures socials i polítiques. Els mitjans són una peça clau en la creació de consciència i opinió col·lectiva. I això els polítics ho tenen molt clar. Canal 9 és una prova tràgica d'això. Ara bé, a València tenim l'oportunitat ara de crear una nova radiotelevisió valenciana, per a la qual s'ha acordat crear ja un consell audiovisual, un consell que faça que la nostra televisió no caiga en mans del partit polític de torn. Per tot això, perquè no podem permetre que els mitjans de comunicació caiguen en mans dels partits polítics ni tampoc del mercat, cal una entitat reguladora independent. Una entitat que escolte les veus dels professionals de la informació, però que compte també amb experts i amb representants de la societat civil i també, sense oblidar, els juristes. Cal una entitat reguladora independent multidisciplinar que compte amb les eines que facin possible una corregulació dels mitjans. Cal garantir la llibertat d'expressió i la llibertat de premsa. Cal garantir que siguin les bases dels nostres mitjans. Cal garantir qualitat, neutralitat, pluralitat cultural, una bona gestió de la presència de la dona als mitjans. En definitiva, cal una cohesió social. Per tot això, el poder públic ha de controlar els mitjans de comunicació per tres arguments. El primer, no podem deixar la informació en mans dels interessos privats. El segon, no podem permetre un control polititzat dels mitjans. I el tercer, cal garantir neutralitat, pluralitat i llibertat d'oportunitats. Ni monopolis privats, ni monopolis estatals. Moltes gràcies. Abans de que penseu que he tornat boig o que faré la primera part d'aquest debat assegut, m'agradaria dir-vos que això que veis aquí, que penseu que és una cadira, per mi, per nosaltres, és una metàfora de la nostra democràcia. La nostra democràcia té quatre pilars fonamentals. Un poder executiu, un poder legislatiu, un poder judicial i, segons va teoritzar Burke, un quart poder, el poder dels mitjans de comunicació, que constitueix el quart poder per tenir la capacitat d'influir sobre l'opinió de les persones. Si qualsevol d'aquests fonaments de la cadira, de la democràcia, s'apropa sobre l'altre, per exemple, qualsevol dels tres primers poders públics que he esmentat, s'atraca als mitjans de comunicació, exerceix un control, el sistema queda desestabilitzat. El sistema, la cadira, cau. Robert Dahl va dir que la democràcia s'ha de fonamentar en dos aspectes: la llibertat d'expressió i la pluralitat de la informació. I és precisament això
el que venim a defensar avui nosaltres, l'equip de les Illes Balears. Som na Caterina Montaner, en Bernat Falcón, en Sebastià Sales i un servidor, n'Andreu Amengual, i avui venim a demostrar que no cal que els poders públics controlin els mitjans de comunicació. Emplearem tres arguments. Tres. Un polític, un econòmic i un històric. El polític parla d'aquests mitjans de comunicació com el quart poder. Aquests mitjans tenen la capacitat d'influir sobre l'opinió de les persones i, per tant, poden ser un servei a l'abast dels ciutadans, però també poden ser una arma. Parlarem d'un argument econòmic, perquè nosaltres pensam en una economia que s'autoregula i perquè s'autoreguli necessitem una propietat privada i una propietat pública que se controli de manera independent. I parlarem d'un argument històric. Posarem molts exemples al llarg de la història i sobretot de la història recent en el qual els poders públics, sí, han controlat els mitjans de comunicació, però això ha resultat ser un control ineficient, ineficaç i, per què no dir-ho, inútil. Nosaltres tenim molt present el que diu l'article 10 del Conveni dels Drets Humans de la Unió Europea, que fa referència a la llibertat d'expressió sense ingerència de cap poder públic. Hi ha d'haver límits? És clar que hi ha d'haver límits, però no un control, perquè uns límits impliquen unes responsabilitats legals i un control implica unes responsabilitats morals. Creiem en l'audiència sobirana, en la capacitat dels ciutadans a decidir el que m'agrada, el que no m'agrada, i de fet posarem exemples d'aquest tipus. Internet. La gent és capaç de decidir el que li agrada, el que li encanta, el que compartir, el que denunciar. Nosaltres volem fugir de qualsevol règim totalitarista que censuri una informació. Parlem de règims com Xina, parlem de règims com Corea del Nord. És per això, per un argument polític, per un argument econòmic, per un argument històric i per defensar la llibertat d'expressió que avui nosaltres, l'equip de les Illes Balears, hem vengut a demostrar que no cal que els poders públics controlin els mitjans de comunicació. Moltes gràcies. Bon dia. Nosaltres, l'equip de la Universitat de València, compartim cadira. És a dir, estem completament d'acord en que la nostra democràcia es sustenta en quatre pilars fonamentals. Però la diferència és que, al nostre parer, la informació no és el quart poder, sinó, igual que deia Rafa Carbonell, és el primer poder. La informació és el major poder que tenim avui dia a la nostra democràcia. I precisament per això, no podem deixar-lo en mans del capital i en mans de les grans empreses. Precisament per això, hem de controlar-lo. I el control que nosaltres proposem en cap cas és excloent amb l'exercici de la llibertat de premsa i d'expressió. Tot el contrari, és complementari. Perquè quan parlem de control, ens referim a nosaltres, quan parlem de control, ens referim a dues vessants independents. Per una banda, estem referint-nos a la xarxa, és a dir, a l'espai radioelèctric, i per l'altra, ens referim a la programació, és a dir, als continguts. Adentrem-nos primerament en la xarxa, és a dir, en el control de l'espai radioelèctric. Imaginem-nos tots que ens trobem en un xicotet poble de Castella i Lleó o en les Terres Altes d'Escòcia. És a dir, poblacions molt petites, amb molt pocs habitants, zones muntanyoses, que hi ha un difícil accés. És a dir, el cost de proporcionar l'accés a les xarxes de comunicació a aquests ciutadans és un cost molt elevat. En canvi, el benefici econòmic que obtindran les empreses, perquè la població és molt menuda,
serà molt reduït. El principi que es basa en seu, que és el neoliberalisme, bàsicament, interès comercial. Però l'interès comercial, si el cost és superior al benefici, no es fa. Per tant, estan privant a una part de la societat de l'accés a la informació, un dret bàsic de la nostra democràcia, un dret fonamental. Què acaso tots els ciutadans no tenim igualtat de drets a l'accés a la informació? És a dir, esteu privant d'un dret fonamental, d'un dret, un dels valors suprems de la cadira, de les quatre potes que ens heu mostrat. Esteu privant-los. I precisament per això queda palès que cal un control públic que anime a les empreses. De fet, no només que les anime en el cas de que tinguin capturar la xarxa de l'espai radioelèctric, sinó que l'espai radioelèctric és un bé públic i ha de ser públic de tots. I per això la resposta que ens ocupa avui a l'espai radioelèctric és un sí. Cal un control per a poder garantir l'espai radioelèctric. Però anem a l'altre vessant. Dime, company. Sí, vostè ha dit que nosaltres volem privar del dret a la informació a la gent, però jo li demano, actualment tots nosaltres no tenim una llibertat total d'accés a la informació que nosaltres volem? No, senyor, hi ha pobles de Castella i Lleó que han de pujar-se a una planxa per a que es pugui arribar el telèfon mòbil. No tenen ni telefonia mòbil. Per a que veges que aquest ciutadà no té el mateix dret que tu i que jo, no hi ha la mateixa xarxa a Barcelona que a Recuerdo, un poble de 90 habitants de Castella i Lleó, és evident. Per tant, cal un control públic per a poder garantir l'accés a la informació de tothom. I adentrem-nos a la segona vessant, és a dir, al contingut. Quan parlem de la informació, no només ho veiem nosaltres, perquè vosaltres ho veieu com Fowler, és a dir, el vostre parer, la informació és un bé comercial, està a les mans de l'OMC, i vosaltres veieu, com deia Fowler, veieu la televisió com una torradora. Per a nosaltres no. Per a nosaltres la televisió, la ràdio, els mitjans de comunicació, són un valor que va molt més enllà. Per què? Perquè sense informació, sense difusió, no n'hi ha cultura. L'acte comunicatiu no només és un quadre. Per a què serveix un quadre si no pot ser observat? Per a què serveix una poesia si no pot ser escoltada? És a dir, cal difusió i distribució per a poder fer l'acte comunicatiu, l'acte cultural. Per tant, que se crea una unió indissoluble entre cultura i informació, entre l'acte cultural i l'acte comunicatiu. Sense comunicació no hi ha cultura. Per tant, si ara ens n'anem a la pròpia directiva internacional, és a dir, al propi ordenament jurídic internacional i a les normatives internacionals, directives de la Unió Europea, de la mateixa UNESCO, és a dir, reconeguda per totes les democràcies internacionals, totes elles tenen firmats i reconeguts acords pels quals reconeixen el dret legítim dels estats a poder legislar en matèria cultural. Com anem a garantir, si no, per exemple, el respecte a les minories lingüístiques? Com anem a garantir en un món neoliberal que el que no és estàndard, el que no és estàndard, tinga els seus drets reconeguts? O, per exemple, com garantim també la paritat de gènere? Al mercat no li importa el gènere. Al mercat el que li importa és el capital, és els diners, és els recursos monetaris. Absolutament res més. No li interessa ni la caïra. L'únic que li interessa és la seva butxaca. I precisament per això tots els ciutadans ens hem d'empoderar. I hem de dir clar que el poder públic som tots. Que el poder públic és la nostra cadira. I que no podem fer que el que s'assenta en esta cadira, que el que s'assegui en la cadira, siguin les grans empreses, siguin les multinacionals, siguin les que decideixen quina és la informació que ens ha d'arribar, com ens ha d'arribar i qui té dret o no a l'accés d'aquesta informació. Aquest és el nostre model. El nostre model és el model social-liberal coherent. No és un model capturat per les elites polítiques. No, senyor. És un model independent per el qual hi ha corregulació. Tots els actors presents en el model, consumidors, com ho veieu nosaltres, ciutadans, empreses i poders públics, tots junts, exercim la corregulació dels mitjans i les xarxes d'informació. Moltes gràcies.
M'ha agradat l'exemple que ha posat al principi, els d'aquells pobles que no tenen un accés, per dos motius. El primer motiu és el fet de que estan parlant d'una xarxa de comunicació en específic i no estan abordant el tema dels mitjans de comunicació. D'altra banda, el que me crida l'atenció és que el fet de que existeixi aquesta infraestructura per tenir accés a la informació depèn precisament dels poders públics. Són els poders públics els que no estan donant aquesta capacitat d'accedir a la informació. Llavors, el control que vostès proposen, a priori, ja no està funcionant. De la mateixa manera, si no està funcionant, com esperen que nosaltres els donem la raó en el fet de que l'economia estigui controlada únicament pels poders públics, pels interessos públics? Ha de respondre a interessos públics i interessos privats, perquè si no, aquesta economia no s'autoregula. Dit això, anem al nostre exemple històric. Aquesta notícia ens parla d'un usuari de Twitter que queda condemnada per l'Audiència Nacional per haver fet acudits sobre Carrero Blanco, sobre la mort de Carrero Blanco. Molt bé, se li aplica una sentència per part del poder legislatiu, però una setmana després apareix això a la revista El Jueves, fent acudits del mateix tipus sobre Carrero Blanco. S'aplica un control a un particular, però aquesta portada no té conseqüències. Tornem al nostre control ineficaç, ineficient i inútil. Digueu. Heu tingut en compte que en el cas anterior no només hi havia un xiste de Carrero Blanco, sinó que en fèiem més, fins i tot, enaltiment de la violència i del terrorisme? Ho han tingut en compte, evidentment, però és evident que els tuits de Cassandra tal vegada no tenien tant impacte com aquesta revista, que és àmpliament coneguda. I això, perdoneu-me, també ho consideram el teixament del terrorisme, perquè són exactament el mateix tipus d'acudits. Digueu. Aleshores, Cassandra estava fent sàtira. És possible que sí, que estigués fet sàtira, però deixi'm posar un altre exemple. Aquest exemple. L'exemple de l'Infanta i l'Urdangarín. Així, això sí que va tenir polèmica. No cal un control. Nosaltres, com a usuaris, hem de tenir la capacitat de dir no m'agraden els acudits de Cassandra o no m'agraden els acudits de la portada del Jueves. Però el control que vosaltres proposeu és un control que no funciona en aquest nivell. Sí? Nosaltres hem parlat d'una entitat reguladora independent. No creu que així es garantiria la llibertat de premsa i no deixant-ho sense fer res? Parlen d'una entitat reguladora independent, jo els parlaré d'una altra. Parlaré del cas de Finlàndia. Finlàndia està en el rànquing de Periodistes Sense Fronteres, el número 1 en llibertat d'expressió. Molt bé. Estats com Espanya estan al número 34. I què és el que diferencia Finlàndia d'Espanya, per exemple? Que els poders públics donen la potestat al marge d'aquests poders públics fer el seu propi marc legal, que independentment se generi un marc legal. Però els poders públics no estan controlant aquests mitjans de comunicació, són els propis mitjans de comunicació els que estableixen el seu marc legal, s'autoregulen a si mateixos. Deixi'm posar un altre exemple. Aquest
exemple va sortir a la pàgina del Mundo Today, val? I feia referència a un dels lapsus del president Mariano Rajoy. El PP va demanar, va imposar una denúncia en contra d'aquesta pàgina i el resultat va ser aquest que veuran aquí. Molt bé. No sé vosaltres, però jo tenc molt clar qui és el president que vostès coneixen, de qui és la fotografia que apareix en blau, i al final tots sabíem de qui era el lapsus, qui era el president, i en el final l'únic que no va quedar clar era si el president elegia els ciutadans, si els ciutadans elegien el Batlle o el Batlle els ciutadans. En darrera instància, per un argument històric, l'equip de les Illes Balears han demostrat, per un argument històric, que no cal que els poders públics controlin els mitjans de comunicació. Moltes gràcies. Bon dia, companys i companyes. Soc Jorge Llau, estudiant de segon de Medicina, i començaré contant-vos com les petites coses de la vida ens demostren com funciona realment el món. Jo avui m'he alçat a les 8 del matí, m'he afaitat amb la Gillette, m'he calçat les Nike, m'he posat la meva camisa del Zara i amb el meu iPhone he buscat on podia fer-me un cafè i he trobat que hi havia un Starbucks molt a prop i m'he fet un frappuccino. Pensareu, té això res a veure amb el tema del que estem parlant? Evident i malauradament, sí. I és que les grans empreses tenen interessos en controlar els mitjans de comunicació. I queda palès, per exemple, en el cas de Disney, un mega mitjà a nivell global i amb molta influència, per exemple, sobre els nostres xiquets. Doncs els seus dirigents tenen connexions directes amb empresaris dels 5 exemples que he mostrat. I a més també, per exemple, amb Bank of America o amb universitats com la de Southern California. Què vol dir això? Que hi ha ingerències privades als mitjans de comunicació que volen controlar-los i no podem deixar un poder tan important del primer poder en les mans invisibles del mercat. Digues, company. M'encanta veure quines empreses formen part de Disney, però és que cap d'aquestes és un mitjà de comunicació i el tema d'avui és els mitjans de comunicació. Em pot mostrar la relació entre Disney i els mitjans? Gràcies. Sí, Disney és un mitjà de comunicació. Tu no has vist Disney Channel, un canal de televisió que hi teníem a Espanya i que encara està. Tu has vist Disney XD, un altre canal de televisió, no? També hi ha xarxes, també tenen xarxes, pàgina web a les xarxes. Això també són mitjans de comunicació. Estem al segle XXI, la televisió i la ràdio són importants, però hem d'anar un pas endavant. I és que proposar una entitat reguladora no és una bogeria de 5 estudiants a la Universitat de València. És el Consell d'Europa, que, signat per diferents països europeus, entre els quals Espanya, recomana la creació d'un comitè independent que regula els mitjans de comunicació. I és que heu criticat el model d'Espanya, però és que a Espanya no existeix aquest control, no existeix un consell. S'ha donat a una entitat que regula un conglomerat d'àrees que van des de la pesca fins als aeroports. Volem un control de qualitat, que ara passarem a explicar. Digues, company. Com ja han demostrat en la nostra intervenció anterior, el control és així com funciona la societat actual i precisament han demostrat que és ineficient, ineficaç i inútil. Com funcionen les coses? Malament. Com funcionen? Amb un control. Evidentment, però és que encara no m'he explicat el nostre model de control. Ara hi passem. El nostre model de control es basa en els preceptes donats per Josep Maria Carbonell, del que ja han parlat els nostres companys. Ell dona un decàleg del qual vaig destacar 5 punts. Primer, xarxes de domini públic per garantir l'accés de tots, perquè heu dit que és culpa del poder públic que a Castilla i Lleó no hi hagi accés. Però és que a les Terres Altes d'Escòcia, que també l'ha esmentat el meu company, sí que hi ha accés. Per què? Perquè està l'Ofcom, una entitat reguladora que ha garantit l'accés global a les xarxes del Regne Unit. Però és que també recomana, en segon lloc, que hi hagi prestadors de serveis de titularitat pública, però de caràcter cívic i independent. Mitjans públics, que és el meu parer, són incompatibles amb un model desregulador i neoliberalista com el vostre. També recomana evitar la concentració dels mitjans. Recordem a Espanya, 85% dels mitjans privats en mans de dos grans conglomerats, de dos megamitjans, Mediaset i A3Media. Dos megamitjans que controlen tots els nostres... Tot el que nosaltres veiem. I és que existen models de control que eviten això. És el cas d'Alemanya, que per exemple diu que cap mitjà pot tindre més d'un 30% de l'audiència
i més, menys d'un 25 en cas de que controli més d'un mitjà. Hi ha exemples que funcionen. També recomana garantir la qualitat, la veracitat i la necessitat de la informació. I promoure la cultura. Per què? Perquè parleu de que podem elegir el que veiem i el que no. Evidentment. Però en les mans privades, que només volen rèdit econòmic, que només volen rendibilitat, no hi haurà qualitat, no hi haurà diversitat. La diversitat es garanteix amb un control públic que garanteix continguts culturals, com ara documentals, com ara programes científics, per exemple, programes en la nostra llengua. Mediaset ha signat un manifest en contra de que aparega el català als seus mitjans de comunicació. Creieu de veritat que un control per part de les mans privades va garantir que apareix la nostra llengua als mitjans? Això sols ho pot fer un control públic o la situació de la dona. Hi ha controls públics que han funcionat a millorar perquè hi hagi una televisió feminista. És el cas de Suècia. El canvi en la direcció de l'Institut Suec del Cinema ha fet que Amanda Serner, la nova directora, de 2012 a 2015, s'hagi passat d'un 26% de dones directores a un 50%. El control públic funciona. Pot garantir, pot millorar la situació. I com és el nostre model? Com s'estructura? Es veu en aquests 5 preceptes. L'estructura té un grup de juristes, com ha comentat la meva companya, que garantiran que tot el que es faci estigui dins de la llei, que tinguin veu però no vot. I després, tres pilars fonamentals. Un, els propis periodistes, el propi gremi, que es pugui autorregular, que evite ingerències tant dels poders econòmics com dels poders polítics, perquè si un comitè com aquest hagués existit, per exemple, en el cas de Canal 9, en el cas de Telemadrid, que els mateixos periodistes van denunciar la situació, s'hauria pogut evitar. També representants de la societat civil, representants del Parlament que elegim nosaltres, però d'una manera adequada. Què vol dir això? Que hi hagi representació de tots els grups parlamentaris per igual, de manera que es garantisca la participació de la societat civil, però també la pluralitat. En darrer lloc, un grup d'experts, experts en les diferents matèries, sociologia, llengua, història, ciència, que garantisquen aquesta veracitat i aquesta honestedat que Carbonell vol. En definitiva, no volem un monopoli estatal, no volem oligopolis privats, volem un model de regulació professionalitzat i independent. Moltes gràcies. Volem una entitat reguladora independent. Anem a la pregunta del debat. Cal que els poders públics controlin els mitjans de comunicació? Entitat reguladora és un poder públic? No. Fi del debat. Continuem amb els seus arguments. No volem monopolis ni públics ni privats. Precisament. Després d'ells, cal que el poder públic controli tots els mitjans. Oxímoron, no? És a dir, per una banda no volen monopolis públics, però després troben que si no hi ha un control públic no funcionarà. Aquest és el seu primer argument. Cau. Segon argument. No volen mitjans polititzats. Ens han parlat de la seva terra, Canal 9. Si fos Canal 9. Ai, si només fos Canal 9. Telemadrid. Compara un partit polític amb una organització terrorista. Ai, si només fos Canal 9 i Telemadrid. Canal Sur. Compara un partit polític amb una corrupció d'un altre partit polític. Ai, si només fos Canal 9. Si només fos Canal Sur, ai, si només fos Telemadrid. I la vostra declaració d'intencions és magnífica, l'afirmam tots aquí, tots en aquesta sala, ara li donen tot de paraula. És magnífica, clar que volem pluralitat i mitjans independents, sí, però la realitat és aquesta, i és una llàstima. Però el món real és aquest, i no són fets aïllats. Per tant, el seu segon argument cau. Anem ja amb el tercer, que deien a la introducció. Volem neutralitat, perquè els mitjans privats no tenen neutralitat i s'obliden dels propis lectors, s'obliden de l'audiència. Molt bé. El País, com molts altres mitjans com La Vanguardia, tenen un defensor al lector per abusos que puguin fer els periodistes. Els propis mitjans privats ja fan mesures. Fan mesures per corregir possibles desajustos. Per tant, els seus tres arguments cauen. Cauen totalment. Tenc una pregunta. Per favor, si us plau.
Com hem comentat, en la nostra entitat reguladora, el representant de la societat civil, representants parlamentaris, no són poder públic? Pregunte. No, perquè el poder públic és el poder legislatiu. Si ho estàvem parlant d'una entitat reguladora formada en part per representants polítics, no és un poder públic. Els poders públics estan determinats. Són tres. Això ens ve de Montesquieu, Revolució Francesa. Executiu, legislatiu, judicial. La pregunta, volem un control públic? Doncs pues sabem el que hi ha. Això és el que hi ha. El nostre company Andreu els ha explicat el cas de la Cassandra, però és que en tenim un altre. És que el seu argument del poder, del control del poder públic, cau perquè és inútil, perquè és ineficient i perquè és ineficaç. Però anem a explicar-ho, perquè és inútil. Si no som capaços de controlar els seus propis mitjans, com és que volen controlar els mitjans privats? Si no som capaços de controlar els seus propis mitjans? Per tant, primer de tot, ineficaç. És ineficient, ineficient perquè encastam una quantitat de doblers immesurable en promocionar el partit del govern. Ineficaç, ineficient, inútil. Inútil saben per què? Per internet. Se'n recorden? Aquesta és la segona portada. Però previ en aquesta va una portada censurada el jueves. Mateixes posicions, diferents personatges. Si us plau, agafin el vostre telèfon, el seu telèfon, i cerquin la portada. Sí, és completament inútil el control que proposen. Perquè total, tots podeu trobar la portada que es va censurar. Primer, ens censuren la portada, però al final la podran trobar. És aquest el control que proposen. És aquest. Gastar doblers en promocionar un partit del govern. Sí, em podeu parlar d'entitats reguladores independents, és magnífic, joves o com, però hi ha un problema, i és que la realitat no és aquesta. I la realitat és que la pregunta diu poder públic, no diu entitat reguladora independent. Perquè si la pregunta fos cal que una entitat reguladora independent controli els mitjans de comunicació, magnífic, vostès tindrien raó, però la pregunta no és aquesta. Per tant, el seu argument, tot i que és molt bonic, cau. Té una pregunta, si us plau. Sí, de cas, vostè no considera que les administracions públiques siguin poders públics? No, l'administració pública no. El que és poder públic és l'executiu, el legislatiu i el judicial. I per executiu entenem el govern. No és molt difícil d'entendre, no? Anem ara, però, amb un... Vos faig una pregunta. Què hagués passat si Lluís XVI, poder executiu d'aleshores, França pre-revolució francesa, hagués controlat els diaris incipients que estaven sorgint? Què hagués passat? Que no haguessin tingut revolució francesa. Però no m'ho anem tant en fora, per favor. Anem ara, l'any 2017. Què passaria si un president dels Estats Units actual controlés els mitjans de comunicació? S'ho imaginen? S'imaginen què passaria? Estaríem fent murs i ningú se n'adonaria. Per tant, veiem que, tot i que la seva proposta pugui parecer atractiva, veiem que cau. Cau perquè no s'ajusta a la pregunta. Cau perquè és bonica però no té en compte la realitat. Cau perquè és ineficient, perquè és ineficaç i perquè és inútil. A continuació, el control, qualsevol control, és igual a manipulació. Vostès ho han vist a la seva terra. Què creuen? Que després de fer la nova Canal 9 no passarà el mateix? Passarà exactament el mateix. Passarà el mateix i me sap molt de greu, però passarà. Sí, sí, perquè tornaran a governar els mateixos i tornaran a fer el mateix control, el control que vosaltres proposeu. El control nacional és una forma de mantenir el sistema corrupte. Recordem, per acabar la cadira del meu company Andreu, amb un control com el de l'equip contrari, el que consisteix és a una pota de la cadira retear-li, fer-la més petita, i la cadira que era la democràcia, que està formada per quatre poders, si a una d'aquestes potes l'anan retear, saben què succeeix? Que la cadira tomba, que la democràcia cau. És per això que l'equip de la Universitat de les Illes Balears diu alt i clar que no cal que el poder públic controli els mitjans de comunicació. Moltes gràcies. Arribats en aquest punt de debat, anem a recapitular. Què s'ha exposat avui aquí? Discutint la pregunta de cal que els poders públics controlin els mitjans de comunicació? L'equip contrari ens ha parlat de xarxes de comunicació, que si ens anem a la pregunta, les xarxes de comunicació no són mitjans de comunicació. Per tant, s'han desviat de la pregunta.
A més, ens han parlat de consells reguladors independents. Com bé ha explicat el meu company Sebastià, molt bé, nosaltres estem d'acord amb consells reguladors independents, independents de periodistes no controlats pel poder públic. Llavors, poden estar d'acord amb nosaltres. No cal que els poders públics controlin els mitjans de comunicació. I no només això, sinó que ho hem demostrat reiteradament. El control, quan es dona per part del poder públic, resulta ser ineficaç, ineficient, inútil. I no només això, l'equip contrari ens ha venut que el poder públic no té interessos i els interessos privats sí. Nosaltres hem demostrat aquí que no és així. Nosaltres quedem amb uns mitjans plurals, amb uns mitjans privats, plurals, molts de mitjans, no uns únics mitjans controlats pel poder públic. Arribats en aquest punt, m'agradaria recuperar la cadira, com bé acaba de dir el meu company Sebastià. Una cadira amb quatre potes, el legislatiu, l'executiu, el judicial, que són els poders públics, i l'última pota, el quart poder. Un quart poder que, com han dit reiteradament, té influència sobre l'opinió de la població. Llavors, si agafam una de les potes i l'ajuntam a una de les altres, si agafam una de les, el quart poder i el donam a mans del poder públic, el poder públic utilitzarà aquest poder per perpetuar-se. I és d'aquest abús del que el nostre equip es vol lliurar. No volem que el poder públic utilitzi els mitjans de comunicació en el seu favor. Igual que vostès diuen, no, els mitjans privats utilitzaran els poders públics pel seu favor, pels seus interessos. Mirin, de mitjans privats n'hi ha molts. I no només hi ha a Mediaset i a 3Media, perquè avui en dia, com han dit, som a l'era d'internet. L'era d'internet on qualsevol pot escriure i qualsevol pot ser un mitjà de comunicació. És per tot això, perquè han demostrat que els seus exemples són ineficients, ineficaços, inútils. Inútils, perquè al cap i a la fi amb internet tots poden trobar les portades censurades. Ineficients i ineficaços, perquè quan el poder públic controla els mitjans de comunicació, els mitjans de comunicació es converteixen en mitjans de manipulació i mitjans de propaganda de la política de torn. Llavors, és per tot això, pels arguments històrics, pels arguments econòmics i pels arguments d'ineficaç, ineficient, inútil, que han demostrat que creiem que aquí no volem escoltar els cants de sirena de la ràdio màgica de l'altre equip. No ens han convençut amb les seves idees de que el poder públic no té cap interès i que ens lliurarà d'uns interessos perquè el poder públic serà imparcial. No, han demostrat que el control és ineficient, ineficaç, inútil i és per tot això que creiem que no cal que els poders públics controlin els mitjans de comunicació. Moltes gràcies. Bona vesprada a totes i tots. Al llarg del debat hem vist que la veritat té moltes cares, que de vegades ens mostren algunes i de vegades algunes altres. Però nosaltres defensem que les cares de la veritat han d'estar sempre presents. Però de vegades passa el que passava amb la ràdio. De vegades la realitat es maquilla. De vegades la realitat s'adultera. De vegades la realitat es modifica tant que arriba a ser una perversió de la que la realitat és autènticament. Nosaltres això no ho volem. Nosaltres, des de la Universitat de València, el que defensem és que sí cal un control dels mitjans de comunicació perquè la realitat, siga quina siga, si la seva cara és lletja o si la seva cara és bonica, nosaltres volem veure-la, perquè només així podrem ser lliures i només així nosaltres podrem decidir. La llibertat, en molts casos, ha estat mutilada i la veritat, corrompuda. Nosaltres estem totalment en contra d'això. És per això que nosaltres defensem una institució pública, perquè ve del poder públic, encara que també inclou els poders privats. És un model de corregulació. Nosaltres volem una institució que mostre la cara de la realitat, siga quina siga. Volem una institució que garantisca la pluralitat, la neutralitat, la cohesió social en definitiva. Volem una institució pública que ens garantisca la qualitat de la informació i que ens garantisca l'accés a aquesta informació. Perquè, al cap i a la fi, és cert que moltes vegades moltes persones no són capaces d'accedir a aquesta informació i els ciutadans que no tenen informació no som lliures. Nosaltres defensem este model de país, un model democràtic, un model on els mitjans de comunicació
puguen estar controlats per a que la veritat, siga quina siga, acabi eixint sempre la llum, que no es queda amagada ni pels poders públics ni pels poders privats, perquè nosaltres volem un organisme independent, un organisme regulador, un organisme que no pugui caure ni en les mans invisibles del mercat, però tampoc en les urpes dels poders públics. Nosaltres volem una entitat que siga correguladora, una entitat que vinga dels poders públics, una entitat que mostre, com hem dit, l'autèntica cara de la veritat. Repetim, la informació és un bé d'interès públic, és un bé massa preuat i no podem deixar-lo en mans del mercat privat, tampoc dels poders públics. És per això que nosaltres defensem la nostra institució, una institució que m'agrada que reconeguen que és un bon model. Nosaltres no estem d'acord amb institucions que regulen Canal 9, ni amb institucions que regulen Telemadrid, ni amb institucions que regulen Canal Sud. Nosaltres el que volem és un altre model diferent, un model de regulació pública independent. És per això que el que nosaltres diem en un món comunicatiu que tendeix cap a l'oligopoli, que necessitem que la democràcia continuï garantint la pròpia democràcia. Moltes gràcies a tots.